Després dels èxits de nous formats televisius que han triomfat a Telecinco com Mira quién salta, Mira quién baila, La Voz o Gran Hermano, la cadena amiga ha decidit incloure dins de la seva programació un programa de debat. Molt curiós, el Debater. Telecinco ha decidit importar un nou format televisiu que està triomfant a països com Bèlgica, Gran Bretanya o Holanda. El format és molt senzill, un debat en el que els tertulians estan asseguts a la tassa del vàter. El seu nom, el Debater. El format es va estrenar a Bèlgica a finals de l'any 2011 i va comptar amb uns índexs d'audiència només comparables a l'estrena de Gran Hermano a Holanda. A poc es va escampar la febre en altres països, fins a acabar aterrant a Espanya, que ho farà el proper mes de maig. No, aquí en Cataluña la gent no entenderá, no captará la idea de un debate, ¿no? No, Walter, tienes que entendre que sí, que la gent vol discutir sobre els temes. Pero según el tema, a Catalunya, España, la gent no està preparada per temes de debat important i temes seriosos. Sí, perquè... Bueno, doncs és igual que vagin per un altre camí, però ells han de debatre sobre les coses que els importen el dia a dia. No, acabo de veure, aquí no estan tan preparats per televisió escombraria com estem nosaltres. Però si escombraries en tenen un munt. Ah, sí? Sí, i a la tele també, només parlen d'escombraries i escombraries. Jo crec que hi ha professionals de l'escombraria. Professionals de l'escombraria? De l'escombraria televisiva. Interessant. Es desconeix encara qui pot ser el conductor del programa, però noms com Jordi González, Jorge Javier Vázquez, Jesús Vázquez o Toni Mateos sonen amb molta força entre els fòrums especialitzats en televisió. Caldrà esperar.